Hola, soc Maria Lluïsa Gea, professora en el Departament d'Estudis Anglesos de la Universitat Jaume I i estic fent aquest vídeo per explicar una mica la meva experiència en la meva primera missió docent dins del programa Erasmus+. Aquesta ha sigut la meva primera missió docent i he de dir que l'experiència ha sigut molt satisfactòria, molt enriquidora. No només perquè vaig poder contactar amb els meus homòlegs, amb altres professors del Departament d'Estudis Anglesos de la Universitat Italiana, amb els quals vaig poder compartir experiències sobre la vida acadèmica i també conèixer una miqueta més com funcionava el seu grau i el seu departament i també, sobretot, l'experiència de donar classe a altres estudiants d'un altre país, en aquest cas, estudiants italians del grau en estudis anglesos. La missió docent va durar 5 dies, vaig donar un total de 8 hores de classe a estudiants de quart i cinquè del grau en estudis anglesos, allí això ja és un postgrau, ja tenen el 3+2, i el tema va ser bàsicament lingüística aplicada a aplicació de l'anàlisi del gènere i a l'anàlisi del discurs. Vam treballar amb textos models, vaig fer un parell de presentacions en PowerPoint i he de dir que la participació va ser molt elevada, els va interessar moltíssim, no només la classe, sinó també els vaig explicar una miqueta la Universitat Jaume I i crec que sí que hi hauria una possibilitat d'establir un conveni Erasmus. Bé, com he dit abans, l'experiència ha sigut realment enriquidora, m'han tractat de meravella i jo recomanaria a qualsevol altre professor que s'anime a participar en el programa Erasmus+. Moltes gràcies.